ensenyar aquesta pàgina que va molt bé per demanar que ens publiquin una ressenya al nostre Google My Business. Perquè, bueno, aquí t'ho explica, està en anglès, perquè és important, no?, mostrar ressenyes al Google My Business. Si us fixeu, cada cop busquem més les opinions dels usuaris a l'hora de comprar un producte o un servei, perquè, bueno, ja no per tafaners, sinó per veure què en pensa la gent. Llavors, el tema de Google My Business, demanar que et publiquin una ressenya, és una miqueta no estrany, però està una miqueta complicat. Vale? Quan algú li has de dir no, entra al My Business, busca aquí, busca allà, res. És millor, per exemple, crear un enllaç directe i li pots enviar per correu electrònic o per WhatsApp, vale? Jo què sé, aquí hi ha fins i tot fer una miqueta de màrqueting de guerrilla i els diré, mira, et faig un tant per cent de descompte a la pròxima compra si em deixes una ressenya, o això ja cadascú sap el que, vale? Quin ús en farà d'aquest enllaç, vale? Llavors, us deixaré l'enllaç d'aquesta pàgina sota el vídeo, vale? Llavors, tireu cap avall, veureu aquest mapa, sobretot la pàgina us demanarà la vostra localització, dieu-li que sí, permeteu-li la localització, perquè si no això no us sortirà, sortirà als Estats Units o on estarà aquesta gent. I llavors, aquí heu de posar el vostre negoci, sobretot ha de ser un negoci que estigui localitzat, vale? No serveix un negoci que no tingui un punt físic de venda o de servei. Si sou, per exemple, no sé, oferiu serveis en una zona, no us sortirà, vale? Heu de buscar un negoci que tingui un punt físic. Per exemple, buscarem, per exemple, Global Imatges, una perruqueria de Calella. Vale, llavors aquí tenim dues opcions. Una, que ja t'envia directament a publicar la ressenya, vale? O dos, que primer t'ensenya les ressenyes d'altra gent i tu li dones a publicar la ressenya. Vale? Provarem tots dos enllaços perquè veieu com funcionen. Aquí teniu l'enllaç llarg i aquí és el curt. Amb el curt després podeu fer un seguiment podeu fer un seguiment de quanta gent li ha donat a aquest enllaç, vale? Fem aquest, que ens avisa que està copiat, molt bé. Una nova pestanya, enganxem, intro, i que ja hi vagi. Vale. Doncs aquí, com veieu, jo ja vaig deixar una publicació, perquè és bueno, li vaig fer la web, i aquí fins i tot ja em diu que si vull modificar, no?, la contrasenya, la ressenya, perquè aquesta l'he deixat jo. Vale? Però veieu que ja ens surt aquí directe. Vale? Doncs anem a provar l'altre enllaç. Llavors ara ens sortirà, primer ens mostrarà les ressenyes, vale? I clar, a mi aquí em surt editar ressenya perquè ja la vaig posar jo, vale? Anem a provar, per exemple, amb un altre que no... Anem a veure, per exemple, Sostenible, que és una empresa que es dedica a productes de biomassa, calderes i això, vale? Que està aquí a Canet. Doncs veieu, tenim les dues opcions. Llavors, podem triar qualsevol de les dues. Abans hem triat aquestes dues, doncs ara farem aquestes. I veureu les dues opcions. Vale, se'ns obre aquesta caixeta i ara ens sortirà una ressenya. Sí. Es pot demanar,
vosaltres als vostres clients li podeu dir no, mira, entra aquí, busca tal, i aquí baix, donde pone escribir una reseña, tal. Però crec que bueno, d'aquesta forma és més senzill, ¿vale? Ja veieu que ens surt per deixar la ressenya, el que vulgueu, posar fotos, i d'altra forma ens surt les opinions d'altra gent, ¿vale? I aquí, doncs, quan li dones a posar una ressenya, doncs és el mateix, ¿vale? Però ja donem l'opció de que puguin veure les altres ressenyes d'altra gent. En el cas de que la persona a qui li envieu a l'enllaç no tingui compte de Google o no tingui la sessió iniciada, obrirem una pestanya incògnit perquè veieu què passa. Doncs el mateix, ens surt els mateixos resultats, l'únic que veieu aquí no està iniciada la sessió i veureu la diferència. També ens mostrarà les opinions d'altra gent, ¿vale? Però quan li donem a escriure una ressenya ens dirà has d'iniciar la sessió, ¿vale? I llavors, bueno, hem d'iniciar la sessió i publicar la ressenya. Doncs res, fins aquí. Si creieu que us ha resultat útil aquest vídeo, doncs doneu un like, aquestes coses que es demanen. I, bueno, i res més. Vinga, fins ara, fins aviat. Adéu.